Sabíeu que Bob Dylan i molts altres músics van començar amb la música folk? En aquest CD trobareu una panoràmica de la música catalana d'arrel que s'ha fet en aquests darrers 30 anys. Per als que no coneixeu el gènere, aquest CD us pot servir de referència de la música folk que es fa aquí. En aquest CD trobareu propostes més innovadores, versions més tradicionals, música instrumental, música vocal... La selecció l'ha fet el crític i periodista musical Josep Vicent Frechina. Del vermell de les cireres, les dones del llum... Aquest CD que us ha recomanat el Lluís Martínez és el CD dels 30 anys del Tradicionarios, que vam editar des de Tram Tradicionarios, en el que trobareu música d'arrel, la nostra música d'arrel, un recopilatori molt extens de tots els grups que han passat pel festival durant tota la seva etapa. No? Així que podreu escoltar música de València, de les Illes, d'Occitània, del Principat, de l'Alguer, per descobrir cultures que són molt properes a nosaltres i que segur que us tocaran de ben a prop, perquè la música tradicional és la música que porta el nostre ADN. També podreu descobrir músiques d'arrel, músiques on està l'essència, i músiques que se'n van més cap al fruit, diguem-ne. O sigui, que van pujant i van fusionant-se amb altres modernitats, amb altres noves estètiques, que és la forma de que la música tradicional també estigui viva. Escolteu-lo!